Us demano, senyor, que ja siguin somnis o en forma de taca d'humitat darrere de la nevera, que m'ajudeu a trobar la solució al tràngol que vivim. A veure, la Setmana Santa d'aquest any ja és perduda del tot o es farà l'estiu que ve com els Jocs Olímpics? Ho dic perquè la presidenta de la Congregació de la Sagrada Cuissa dels Claus de Crist en té amargat amb que els misteris haurien de sortir, almenys els misteris haurien de sortir, que tanta feina al restaurant per res. Dic, mira, com el Pep de l'Hostal, tanta feina al restaurant per res, ha hagut de fer un ERTE. I això sí que és la seva passió, el restaurant, vull dir, no l'ERTE. I els nens de les caramelles, mossèn Baldiri, quan tornarem a fer la missa jove, dic al pas que anem, quan hi tornem potser li haurem de canviar el nom a la missa jove. Potser de jove ja no n'hi haurà cap. Sabeu, senyor, quan fa que no recapta un punyeter cèntim d'euro a l'església? I dic cèntim perquè la moneda més freqüent és aquesta, els perdigons de cèntim d'euro, que sembla que reculli llenties cada cop que buido les caixetes. A l'aigua de la pica beneïda, a l'atxa diosó, que dic en plan de conya, hi ha hagut de fotre cloro perquè l'altre dia ja se m'hi feien capgrossos. La parròquia, com bé sabeu, per Tots Sants ja la poso a 18 graus i la baixo a les nits i els dies que no hi ha celebracions, i així passem l'hivern sense massa fred ni massa despesa de gasoil. Doncs fa 15 dies que se'm va espatllar la caldera i encara és hora que vingui el tècnic. Es veu que la salvació de l'ànima no deu ser de primera necessitat, oi? Sabeu com xupa la caldera fins que l'església no torna a estar a temperatura de confort? Sabeu com xupa? Sabeu com gasta? I amb aquest diantre de confinament, sabeu la de pecats acumulats que em portaran les iaies el primer dia que pugui confessar? Ja n'hi ha un parell que ho volen fer per internet. N'hi ha una de molt moderna que em va preguntar si les hòsties les hi podia dur a Amazon i que jo les hi consagrés per Skype. Sí, li vaig dir, les durà un repartidor, carregat d'hòsties. Quina falera, missaire, vos vau estar 40 dies al desert confinat i no hi va haver cap problema. Ja tremolo, i a sobre després em voldran regatejar penitències i ja ens les tindrem. Jo, senyor, els dic, el que heu de fer és no pecar tant, coi, que és molt fàcil abandonar-se plàcidament a les mans de Satanàs i venir després 5 minuts aquí a fer-se un rentat de baixos, un rentat de baixes passions i a posar a zero el marcador de pecats. En tinc una d'obsessionada amb que encara que no celebri res aquests dies vol posar flors a l'altar. Se'm presenta a la rectoria cada matí precintada dins de l'abric, els guants i la mascareta, amb unes ulleres amb uns vidres gruixuts com llardons a mig coure, que sembla sortida del bar de la Guerra de les Galàxies. Mossèn, ja sé que no lluiran per ningú les flors, però si pogués guarnir l'església estaria més tranquil·la. No sé. Aquests no sés són els culpables de moltes coses que es fan. Doncs si no ho saps, no ho facis. No sé. Al final em vaig haver d'inventar que aquest any celebrava el 834è aniversari del naixement de Sant Francesc d'Assís i com que era al·lèrgic al pol·len, per respecte al sant, el papa francès havia dit que no es guarnissin les parròquies amb flors. I tots aquests dies sempre la mateixa cantarella quan tinc la mala idea de sortir un moment a prendre l'aire al balcó de la rectoria. Sembla que em vigilin cada dia des dels balcons de l'altra banda. Mossèn, pregueu per nosaltres, mossèn, pregueu per nosaltres. Ahir els vaig dir, vosaltres no voleu que pregui per vosaltres, vosaltres voleu que Déu modifiqui la realitat perquè sigui com la voldríeu vosaltres. Que no, mossèn, no van entendre res. Pregueu per nosaltres, plegar fotré al final. Me n'aniré a veure el bisbe i li diré, escolteu, o parleu amb Nostre Senyor perquè arregli aquesta situació, perquè el bisbe hi té línia directa, que per això deu ser bisbe, dic jo, o en busqueu un ascens al sector prelat, que per ser primera línia de front s'ha de tenir molta fe,